Bon dia a tothom. Procedirem a llegir l'acte de l'entrega de premis d'aquesta primera edició dels Premis Mossèn Huguet. Abans, però, demanaria la presència del senyor Comín, una altra vegada, per fer l'entrega de premis, sisplau. Reunits a Solsona, el dimarts 7 de març a les 6 de la tarda, al Casal de Cultura i Joventut d'aquesta ciutat, el jurat de la primera edició dels Premis Mossèn Huguet de l'Universitat de Solsona, en la modalitat de prosa i poesia, format per Neus Mujal i Alzina, Vicenç Bosch i Miquela, i jo mateixa exercint com a secretària del jurat, després de diverses valoracions, emet aquest jurat el veredicte següent. Otorgue a la categoria A, en modalitat de prosa, pel lligam entre el text de Jesús Huguet i la realitat en què viu el país en aquest moment, per les seves imatges molt visuals, el seu llenguatge ric i per la tendresa en què recorda el mossèn, el premi s'otorga una història darrere una realitat de Meritxell, Riera i Anguera. Sisplau. En la mateixa categoria A, modalitat poesia, per la plasticitat de les seves imatges, perquè és un cant a la vida, a la llibertat i a l'esperança, Cels de blau, de Paula, Gené i Julom. En la categoria B, modalitat prosa, per la seva anàlisi profunda del mossèn, Jesús Huguet deia el que pensava i creia, malgrat posar el dit a la llaga a certs estaments, com molt bé diu l'autor, i perquè el seu pensament i les seves paraules són vigents actualment. Encara ara, molts de nosaltres lluitem pels ideals que ens somiàvem. Jesús Huguet, el savi humil de Fondarella, de Marc, Segués i Codina. Durant que el Marc avui no es troba entre nosaltres, ell ha deixat que recollís el premi una persona entranyable per ell i per nosaltres, la seva àvia, Maria Coromines i Balletó. I finalment, a la categoria C, modalitat prosa,
per la seva anàlisi exhaustiva del text de mossèn Huguet i les seves comparacions. El seu treball acaba amb uns versos d'en Ventura Gassol que us llegeixo. Fou una pàtria, va morir tan vella que mai ningú no la gosà enterrar. Confessions, Xavier Sendarrúbies i Martínez. Gràcies a tots i seguirem amb l'acte.